La Universitat Politècnica de València comença la celebració del 25, un conjunt d'activitats en valencià programades al voltant de la data històrica del 25 d'abril. És un conjunt d'activitats que justament en un any volem incidir molt en la data històrica del 25 d'abril, de 17. Malauradament és una, una data històrica que, que hem de reivindicar no com a data sinó com a valor de valencians. No? I al voltant d'això, com sempre, hem preparat una activitats de cultura, llengua, una barreja de, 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 les, de les temes. Els actes tindran lloc del 17 d'abril al 7 de maig als tres campus de la UPB, Vera Gandia i Alcoi. El programa inclou diverses actes amb motiu de l'any Ovidi Montjor, com la presentació del llibre Ovidi Montjor, un obrer de la paraula, de Jordi Tormo, amb Xavi Sarrià i Feliu Ventura. En l'apartat musical hi haurà diverses mostres de la música en valencià actual, amb estils diferents, amb grups i artistes d'un prestigi reconegut, Feliu Ventura, Tardor, Senyor i el Cor Brutal i King Kong Boy. Els monòlegs tindran el seu espai important el dimarts 21 amb artistes destacats com Òscar Tramolleres, Maria Juan, Toni de l'Hostal i Cale Barraca i és una forma d'expressió oral que està en alça, que funciona, les televisions funcionen, etc. No? I el que nosaltres hem fet és agafar un, un, unes persones, una gent que fa un, un programa de ràdio en Ràdio Godella, que és un poc és divertit, crític, irònic, sarcàstic, tot el que vulguis, fan com a conductors de l'acte, diguem, i després li donen, van donar pas a, a monologuistes ja reconeguts. El dinar literari del dia 23 estarà dedicat a Ovidi Montllor i Carles Salvador amb la lectura de poemes i proses a càrrec de les persones interessades i les salvades de la colla de dolçaines i percussió S.M. Alboralla. Nosaltres el que fem és, al voltant d'unes taules, fem un dinar un poquet més o menys típic, i després fem lectura de, de textos. Poden ser poesia, poden ser prosa, poden ser assaig, qualsevol tipus de, de text i no de, de que és necessàriament de, l'autor que, es, que sigui l'escriptor de l'any, sinó qualsevol autor. És a dir, vam fer els tallers, que tenia molt d'èxit, perquè el taller és un, un, autor molt, molt conegut, però, per exemple, en guany dediquem a Vine Montllor, que fa 20 anys de la seua, del seu falliment, però també el dediquem a Carles Salvador, que és l'escriptor de l'any oficialment de l'Acadèmia Nacional de la Llengua. En la temàtica del coneixement del territori, destaca el dissabte 18 l'excursió a la Serra Calderona amb el voluntariat lingüístic que estarà oberta a la comunitat universitària de la UPB i que permetrà seguir la ruta interpretativa Marines Bello Local a càrrec de l'entitat Calderona Viva.